i a Terres de l'Ebre. Bueno, doncs, després de l'explicació que ens ha fet la Ruth, no, que, bueno, que ens ha deixat, no, segurament a molts de nosaltres preocupats per tots els canvis que hem d'introduir, doncs ara hem de veure com podem introduir aquests canvis, no? I el primer punt que ens plantegem és on estem, quina experiència tenim nosaltres en l'administració electrònica. De fet, no partim de zero. Nosaltres ja portem des del 2001 fent administració electrònica. Segurament els que porteu amb aquest temps amb aquest tema sabeu que des del 2001 va haver un pacte parlamentari en el que va haver un acord, no, per fer tota una embrancida en tot el tema d'administració electrònica. Des de llavors, des d'aquell moment fins al 2015, perquè portem poc de 2016, amb aquests 14 anys, doncs hem fet moltes coses. Aquí simplement hem posat, com abans comentava el Joan, no, una sopa de lletres, i està bé de posar-la perquè comencem a posar totes aquelles sigles o palabros, no, que tots semblen estranys i que si algú de nosaltres el 2001 ens hagués començat a dir CatCert, Canal Empresa, IACAT, PICA, Carpeta de l'Empresa, Aresta, haguessin dit què? Vull dir, què vol dir això? Que en aquests 14 anys hem treballat i tenim coses, no? Tenim coses fetes. Per tant, i què ens ha permès això? Ens ha permès poder afirmar a data d'avui que tenim ja un 46% dels nostres tràmits que com a mínim es poden iniciar pel canal electrònic. Per tant, tenim un recorregut fet. D'un total de 1.600 tràmits, doncs, amb dades absolutes, més de 700 es poden iniciar pel canal electrònic. Per tant, estem una mica, no, podríem dir ja, preparats per assumir aquests canvis que ens plantejava la Ruth des d'un punt de vista jurídic. A més, tenim plataformes, no cal que coneixem exactament, però clar, jo us he posat aquí la PICA, no? Per què? Pues perquè la PICA és una plataforma que és responsabilitat del nostre departament i sobretot de la OPAE, que és la plataforma d'integració i col·laboració administrativa, però només com a dada, no, anecdòtica, és que, bueno, pues que aquest últim any, el 2015, estem arribant ja a pràcticament 29 milions de transaccions, d'interaccions. Per tant, tenim ja algunes plataformes que no són plataformes noves, sinó que són plataformes que estan en ple funcionament i amb un volum important d'activitat. I que el nostre ritme de creixement, que ens estem posant les piles en administració electrònica de forma molt ràpida, perquè, mireu, des del 2002 al 2015, no, hem més que triplicat aquesta activitat. Per tant, bueno, arribem a la conclusió, no, a la idea de que realment hem fet coses amb administració electrònica, que tenim eines, no? Que us he marcat, tenim eines, he posat allà un tic de color verd, però segurament molts de vosaltres, no, esteu aquí a les cadenes i esteu i deveu de pensar, ah, doncs sí, sí, molt bé, no? Diu, però jo a la meva taula tinc papers. I la Ruth ens està dient que el meu expedient no pot ser en paper. Sí? Hi ha algú que no tingui papers a la taula? Que aixequi la mà, sisplau, que el felicitem. No? Bueno. Ens hauria agradat, que algú aixequés la mà. Bueno, però no passa mai, a totes les sessions que hem fet mai aixecat la mà ningú. Bueno, però això és pregunta trampa. Per tant, què vol dir? Que tenim més camí a recórrer, no? De fer més coses, tenim deures pendents. Aleshores, si tenim unes eines d'administració electrònica, què és el que ha passat? Doncs què és el que hem fet al llarg d'aquests 14 anys? Doncs com molt bé ens apuntava el Joan al principi de la sessió, hem fet un ús preferent d'aquestes eines, no era, no teníem el sentit obligatori, no era, bueno, una preferència, el ciutadà podia escollir o no, presentar un electrònic, però no hi havia aquesta consciència que hem de tenir a partir d'ara i d'aquest caràcter obligatori, d'aquests col·lectius obligatoris. I a més, què més ha passat? Doncs ha passat que ens hem preocupat molt per garantir l'entrada, no, del ciutadà, aquesta part del front amb el ciutadà, amb aquesta relació externa. No sé si recordeu algun de vosaltres que feia uns anys que teníem un acord de govern que li dèiem a l'ESEN, que es posàvem uns objectius, no, i que era que, com a mínim, bueno, ja hauria d'haver estat, assolit, i no ha estat el cas, però, bueno, que el que ens preocupàvem era per arribar al 100% de l'entrada, de l'entrada, de l'inici de la tramitació. Però després no ens preocupàvem per la part interna. En cap moment reflectien com teníem els nostres expedients, com estan els nostres sistemes de gestió. Aquesta és la part que ara hem de treballar. Hem de treballar també dins de casa nostra, que és una cosa que no teníem fins ara. Ens havíem preocupat molt cap enfora i hem de preocupar-nos cap endins. Per què? Doncs perquè nosaltres en aquest moment
ja no podem, ja ens està dient la Ruth que, a veure, que tenim un mur a la nostra administració, que el paper, a mi m'agrada fer aquesta idea, no, de que si tenim un mur, el paper no passa. No passa, no s'han de digitalitzar, hem de crear coses en electrònic. Aquesta part interna, els nostres expedients són electrònics, els nostres documents són electrònics, els nostres arxius són electrònics. Vull dir, tot això, la part interna, és la que hem de treballar i hem de treballar de forma molt seriosa. Per tant, tenim deures, no? Arribem a aquesta idea de que tots tenim deures. Els corporatius tenim deures? Evidentment, tenim deures. Nosaltres hem de fer adequacions a les nostres eines, hem d'integrar-les més, que es parli més entre elles. La Ruta ens apuntava a modificacions, sobretot a nivell d'accés, no? A aquestes oficines, vull dir, bueno, hi ha moltes coses a fer. Però, evidentment, els propietaris, no, dels tràmits d'aquests procediments que han de passar electrònic, doncs són els departaments, són vosaltres, que esteu aquí molts representats, i evidentment passa per fer ús de les eines tecnològiques. És administració electrònica i l'administració electrònica passa per fer ús d'eines tecnològiques. Però únicament, no, únicament no. Si només pensem en què hem de fer ús d'eines, no anem bé. S'han de fer més coses, és eines corporatives i molt més. Heu de fer tota una transformació dels vostres processos. Heu de pensar com canviem un procediment que en tenim en paper i passar-lo electrònic. I no podem, i aquest canvi no es pot fer clonat, perquè si no ens equivoquem, i això no és la realitat. Hem de treballar i adaptar-nos. Hem de tenir en compte aspectes que fins ara, quan passaven electrònic, no tenien en compte la major part de nosaltres, i per què no dir-ho, no? S'ha de poder dir. Tot el tema d'arxiu, peça molt important, que després entrarem una miqueta més en detall. S'ha de veure que, com també ens dèiem, aquests canvis interns, o sigui, passarem de treballar en papers, tothom, tota la nostra cuina interna, els nostres empleats públics, a treballar amb uns altres sistemes, amb un altre suport, i això és un canvi. I suposa que algunes persones han de canviar tasques, algunes tasques que feien manuals ara es passaran electrònic i no caldrà fer-les. Bueno, doncs això s'ha de gestionar, tot això s'ha de gestionar. Hem de tenir coneixement. Si no tenim coneixement, no podem abastar segons quines coses. I això és una realitat. Després hem de treballar també en adaptació de nous sistemes d'informació. Heu de tenir previstes també partides pressupostàries per aquests temes. Bueno, és tot un conjunt de coses que, com és necessari, doncs s'han de prendre decisions, s'han de fer prioritzacions, que com a comandaments doncs hauran de prendre aquestes decisions. I després, a última hora, per tancar la sessió, en el Joan Xirau ens farà una agenda, no, de com posar ordre a tots aquests encàrrecs, no, que ara ens venen a sobre, i ens farà una petita ajuda. Bueno, aleshores, la pregunta que ara entenc que ens faríem és, bueno, però molt bé, tenim prou eines, no? Tenim, és que aquestes eines, una mica més de detall, no, necessitaríem per poder avançar amb el discurs. Doncs eines sí, a veure, eines corporatives en tenim moltes. Cada any surt un acord de govern en la que es declaren totes, o es detallen totes les eines corporatives que tenim a disposició. Però ara, al dia d'avui, no centrem una mica més al focus. De quines eines estem parlant? Doncs estem parlant d'aquelles eines que ens ajuden i estan darrere de tot un procediment administratiu. Un procediment administratiu que ens permet aquesta relació amb el ciutadà, amb l'empresa, amb altres administracions, que hi ha una tramitació darrere, que hi ha un expedient administratiu, el pes pesat de l'administració. És el que estem parlant. Per això, aquestes són les eines que avui centrem, acotem. Estem parlant d'aquestes eines. Després tenim altres eines, no, que ens ajudaran, no, que també us ho explicaré, com aportar signatures, CACAT, alguna sèrie d'eines que ens ajuden també amb tota aquesta estructura del procediment administratiu. Per tant, ja anem centrant el tema. Aleshores, quan parlem d'aquestes eines, no, primer m'agrada fer, per trobar-nos tots més còmodes, no, primer parlem del paper. No? El paper és el que coneixem tots, i ens és molt familiar, no? Al dia d'avui nosaltres tots, no ens espanta ningú sentir de que quan s'entra un paper li posem un registre, no? En algun cas fins i tot heu fet alguna digitalització, us arriben papers de conforme una persona està complint un determinat requeriment, no? Tot això, valideu les signatures encara que sigui en paper, es validen representacions, es fan requeriments de documentació, es fan requeriments de pagament,
feu tràmits interns, fem resolucions, ens comuniquem amb el ciutadà d'alguna manera, no? I després de tot això, no? Pues, arxivem. Diem, vale, vinga, fulliem i arxivem. Això és, no? És el que ara fem. I tot això forma part d'un procediment administratiu. Doncs, de què es tracta el dia d'avui? Doncs es tracta de que siguem capaços de que a cadascuna d'aquestes actuacions us puguem oferir eines. Aquí us he posat algunes, però tampoc és tan important ara que mirem el detall. Simplement és que ens quedem amb la idea de que quan parlem d'eines de tramitació estem parlant d'un conjunt d'eines que ens ajuda a fer tota aquesta tramitació. Que tenim eines per fer un procediment complet, per gestionar un procediment complet. Des de què? Des de l'inici que ens entra fins al final que acaba estant a l'arxiu definitiu. I que tot això sustenta, no? Ens sustenta, no? Amb uns sistemes d'informació, uns sistemes de gestió, que això sí que ens trobem més còmodes. No? Necessitem sistemes de gestió, que són els que cada dia feu servir. Doncs d'això es tracta en el dia d'avui. Per tant, parlem de l'ús d'eines corporatives de tramitació. Eines corporatives de tramitació, i em preguntaré, bueno, i per què hem de fer servir eines corporatives de tramitació? Bueno, hem de fer servir eines corporatives de tramitació perquè, evidentment, tenim ja una sèrie de recursos, perquè tenim unes economies d'escala, però perquè, a més, com us deia, ens permeten cobrir tota aquesta tramitació completa. Jo ho hem pensat, ja tenim totes aquelles funcionalitats, no? Preparades per poder cobrir des d'una banda a l'altra, des de l'inici, com posem en l'exemple anterior, fins a l'arxiu. He posat aquí, incorporen gestió documental i arxiu, per tant també ho tenim pensat, perquè no cal que vosaltres feu que es parlin unes peces amb les altres, perquè ja ho hem fet nosaltres, no cal que us preocupeu per això, perquè nosaltres també ens preocuparem de que aquestes eines que avui en dia es queden obsoletes superràpid, no? Els telèfons que portem, no sé vosaltres, però jo el meu ja està super desfasat i té 3 anys, bueno, pues, perquè aquesta obsolescència tecnològica la cobrim nosaltres, des d'un punt de vista tecnològic, vosaltres sou clients. Perquè nosaltres quan creem aquestes eines a nivell corporatiu es fan sempre en tota la seguretat tecnològica i jurídica, com heu vist. Perquè tenim la idea sempre d'aquesta interacció amb el ciutadà, tenim la idea de que el criteri d'usabilitat, el fet de fer moltes eines, no? Doncs l'experiència és un grau i al final aprenem també, no? I segurament les fem d'una manera que intentem ser més usables. Per tant, amb això crec que... bueno, queda clar el perquè d'aquestes eines, ús d'aquestes eines corporatives. Aleshores, aquestes eines corporatives de tramitació, així com al principi parlàvem molt del paper, quan passem a electrònic, no, se'ns amplia el món, no? S'amplia una sèrie de conceptes que ara ens haurem de familiaritzar i una sèrie de funcionalitats que tenim que amb el paper no les teníem. Ara estem parlant, per exemple, de que estarem treballant en uns formularis a PDF, uns formularis que ens permetran fer validacions del propi formulari, cosa que quan estem parlant amb el paper, si hi ha una errada, posen malament un DNI, no hi ha aquests mecanismes de control. Estem parlant d'altres coses, d'aquests valors afegits que ens donen les eines tecnològiques, que ens permeten validar un certificat digital i a nosaltres és transparent, no? Ja s'encarregarà que, no? Tot aquest sistema de fer-ho, mentre que ara doncs, en presencial teòricament no s'ha de tenir molt en compte aquestes situacions, o que ens posen un registre d'entrada electrònic i no ens adonem. Per tant, entrem en un altre món, entrem en el món dels abusaments de rebuda, no? Que la Ruta ens apuntava, no? Que quan entra ja queda constància de que allò que has presentat amb un planxat, i bueno, parlarem també de còpies autèntiques, vull dir que entrem en un altre món. I entrem també en el món de que ens arriba a nosaltres aquesta informació fins i tot amb els nostres sistemes de gestió, amb aquests sistemes de gestió que treballem el dia a dia, una cosa que ens centra del ciutadà, bum, segurament ja, depèn com ens hagin parlat aquestes eines, ja les tindrem al nostre sistema, dades incorporades. I sobretot també entrem al món de les validacions, de les evidències. Com dèiem anteriorment, el paper ho aguanta tot, no? Allò de que la signatura, avui no puc i amb data d'ahir signo, amb el món electrònic juguem de veritat, eh? En el món electrònic queda rastre de tot. Queda rastre de tot. Vull dir, hem de ser molt curosos en aquest sentit perquè entrem en un altre món. També entrem, això des del punt de vista d'entrades, des del punt de vista de sortides, diguem, de relació amb el ciutadà cap a... Nosaltres també entrem al món de la carpeta, entrem al món de que ens podem enviar SMS, correus electrònics amb el ciutadà. Hi ha un munt, no?, de relacions que segurament amb el món paper doncs, no és factible. Per tant,
són aquestes idees, no? De que a més de que ens permet tenir una tramitació completa, a més tenim una sèrie de prestacions afegides que ens dona el món de la tramitació electrònica. I bueno, fins a aquest moment només ens queda conèixer ja les eines, no? Fer una presentació. Bueno, doncs, les eines que tenim nosaltres de tramitació electrònica, a veure, són moltes. El que hem intentat aquí és, primer, no espantar-vos gaire, i segon, agrupar-les d'alguna manera perquè tinguin més sentit per nosaltres. No? Les hem agrupat en quatre blocs. Què és el primer bloc? El primer bloc és aquests portals, no? Aquestes relacions amb el ciutadà, que ja les tenim, vull dir, nosaltres tenim creat un canal empresa, que és el portal únic per les empreses, doncs ja sabem que l'entrada anava per aquí, perquè no tindria sentit, no està aquí, perquè ja està tot aglutinat. Tenim també un tràmit GenCat que va adreçat al ciutadà. Tots els coneixem, doncs sabem que ha d'anar per aquí aquesta entrada, perquè facilitarà al ciutadà, que és el nostre objectiu, no? Facilitar la vida. Tindrem també l'EACAT, aquesta entrada, quan estem relacionant-nos amb el món local, doncs ha d'anar per aquí. Després tenim, ara salto perquè la part intermitja és com la més complexa, després tots treballem, no?, amb aquesta peça important que són els back-office, els sistemes de gestió. Per tant, també tindrem sistemes de gestió, us oferirem de caire corporatiu, és a dir, que no cal que els treballeu de forma específica, sinó que són comuns per tota la Generalitat. I també podríem donar-se el cas que vosaltres en feu un de propi. És aquest, l'únic que aquest dibuix de color verd, aquest és l'única peça de tot aquest dibuix que no és corporativa, però és una possibilitat i també per això l'hem posat en aquest dibuix. I aquesta és la part, no?, que vosaltres segurament esteu més familiaritzats a treballar perquè és el vostre dia a dia, no?, els sistemes de gestió, els back-office en els que treballeu. Però heu de saber que aquests sistemes de gestió estan integrats amb altres peces, que a vegades és transparent per vosaltres, ja ha de ser transparent per vosaltres. I n'hi ha aquí un conjunt de peces intermitges, no?, que és igual com es diguin, que es diuen GECID, que es diu ECAT Tramitació, que es diu PICA, es permet fer tramitació, es permet fer consultes d'interoperabilitat, es permet fer pagaments, es permet fer avisos, enviar SMS, es permet fer pagaments, es permet fer còpies autèntiques, bueno, un conjunt de peces que només heu de saber que ja estan creades i que vosaltres sou els que es consumiu. Però sí que us heu de quedar amb la idea de que ja estan integrades, de que ja ho hem fet els transversals d'aquesta manera quan es treballa sempre en un nivell corporatiu 100%. Si no, no. Si treballeu en un sistema d'informació departamental s'han de desenvolupar aquestes integracions. Bueno, i després ens queda aquesta última peça, però no perquè estigui l'última, sí, és la menys important, és la peça del gestor documental corporatiu. Aquesta peça que ens estava apuntant anteriorment la importància de l'arxiu. L'arxiu ara serà una peça cabdal. La gestió documental i arxiu és una peça cabdal amb la nostra forma de treballar futura. Aleshores, ara us faré un petit detall de cadascun d'aquests blocs, no? I per tant, gràficament, doncs, és això, no? Aquest bloc que ja l'hem explicat i que ja no entrarem més perquè són els frontals. Després està aquest altre bloc intermig, el bloc més dels sistemes de gestió i, com que havíem deixat per l'últim, el gestor documental, és el bloc pel qual ara començarem. Per tant, el gestor documental. Què és el gestor documental? Bueno, doncs el gestor documental, tenim un gestor documental corporatiu que l'hem posat de nom Aresta, això de les sigles, no?, que ens agrada molt, doncs es diu Aresta, i que és nou, no?, és nou ara d'aquest any, i que ens permet aquest gestor documental. Doncs aquest gestor documental és bàsicament, i de forma molt simple, perquè bueno, hem de simplificar perquè ens quedin les idees que interessa que us arribin, doncs és un repositori, és un espai on guardar documents que formen part dels nostres expedients. Però clar, es pot guardar de moltes maneres, no? Podem guardar de forma endreçada o desendreçada, no? Guardar és apilar coses, no? És apilar coses, com fan els meus fills a les seves habitacions que són adolescents, no? Això realment és guardar però poc endreçat. I a nosaltres ens interessa guardar de forma endreçada. Qui marca aquestes pautes de com s'ha d'endreçar? Doncs tenim
el protocol de gestió de documents i arxiu de la Generalitat de Catalunya. Aquest és el que ens determina de quina manera hem d'arxivar de forma endreçada. I aleshores aquí entren una sèrie de conceptes que ja ens havien apuntat anteriorment. Té molta importància el concepte de metadades. Què és la metadada? La metadada és aquella dada que identifica unívocament aquell document. És una dada implícita, inherent, com dèiem abans, l'ADN del document, no? O de l'expedient, però que identifica unívocament. I això què ens ha de permetre després? Doncs ens ha de permetre fer una cerca i recuperació ràpida d'aquesta informació. Per què? Perquè ens estan dient que canvia el nostre concepte, que parlem d'interoperabilitat, que en qualsevol moment nosaltres hem d'oferir informació que ens demanen tant el ciutadà com altres administracions. Per tant, això és el que necessitem ara tenir molt present, aquest concepte, i amb l'Aresta això ho tenim present i resolt. I a més, què més ens ofereix a l'Aresta? Doncs l'Aresta ens ofereix tenir present tota la fase de l'expedient. Ens permet tenir present i treballar amb l'Aresta que els nostres documents, mentre estem tramitant, estan a l'Aresta, la fase de tramitació, però que després també, en el moment en què fem el foliat i que nosaltres ja més o menys passem un altre estadi i ens obedem en cert moment, doncs que també estan custodiats i guardats aquests documents. Sí? Per tant, permet cobrir tot el cicle documental. Si vosaltres voleu fer servir a l'Aresta, doncs el que us dèiem, no només hem de pensar en tecnologia, va molt més enllà de la tecnologia. Hem de pensar en tot el tema de quadre de classificació, quadre de tipus documental, s'ha de tenir present tots aquests conceptes. I ara veurem com els tindrem presents. Per fer-los servir, bueno, pues, s'ha de fer integracions de sistemes. Si us oferim i feu servir, que després ho explicarem, un sistema d'informació, un back office, un sistema de gestió corporatiu, ja està integrat. Si feu servir un departamental, s'hauran de fer aquestes integracions, però bueno, es fan. Evidentment, bueno, tenen un cost, però tot això està previst. Aleshores, qui ens ajuda, no, amb tot això a posar ordre? No? Perquè podem dir, ostres, però tenim molta feina. No? Doncs segurament els vostres departaments coneixeu la figura dels grups de treball multidisciplinari de gestió documental, que són la GTM. Us sona? Sabeu si els vostres departaments estan creats? Sí? Sí? Veig alguna gana. Algú ha dit ni idea. Està bé. Bueno, doncs pues han de preguntar. Crec que el Lluís es dirà que és de Subdirecció General d'Arxius, però estaven cap als 9 departaments. 9 de... Veus? Ho vas dir l'altre dia, no m'he oblidat. Doncs tenim 9 departaments que ja tenen creats aquests grups. Aquests grups estan constituïts per... En tenim aquí representants d'àrea TIC, d'arxiu, d'àrea d'organització, sabent que en alguns casos s'ha incorporat també àrea jurídica, vull dir que són un grup potent que ens donarà i marcarà les pautes abans de passar a electrònic un tràmit en tot aquest tema de compliment del protocol i que per tant marcarà totes aquelles pautes per les quals puguin introduir documents i expedients dins del nostre Aresta. Perquè no ens oblidem, canviem el pes de lo que és la gestió documental i arxius, no va al final, va al principi. En aquelles etapes en les que pensem com passem el tràmit electrònic, hem de pensar en la gestió documental i sobretot important aquests grups multidisciplinaris. I passem al pes pesat, no? Ara ja hem passat de l'últim bloc aquell, no? Que era l'últim de tots, anem pujant a l'esglaó i passem de lo que és gestió documental i arxiu i passem els sistemes de gestió, els back office, sistemes d'informació, com vosaltres coneixeu aquests productes o aquestes eines. Doncs aquí tenim, hem dibuixat tres sistemes d'informació. Si vosaltres esteu, el que voleu és implementar, passar electrònic, un ajut o una subvenció, doncs a vegades, com dient, esteu de sort, tenim un producte corporatiu, no? Que és la TAIS, que és aquest tramitador d'ajuts i subvencions. Per tant, és l'eina que s'us oferirà. Si vosaltres no teniu un sistema d'informació, no es tracta d'una subvenció, o també pot ser que tingueu un tràmit intern, malgrat que no és el que avui estem tractant tant en focus, doncs tenim un altre producte que després us explicarem, que és el tramitador genèric. I sempre teniu l'opció, no?, de fer servir un sistema d'informació propi. Sí? Però com tot no és tan fàcil, no? Encara tenim un altre actor més que hem de tenir present,
que és en el cas de que estem treballant amb empreses, doncs tenim un actor que és el TEI. El TEI és el tramitador de la FUE, de la Finestreta Única Empresarial, i en el cas de que intervingui empreses, doncs d'alguna manera és la OSE la que termina amb vosaltres aquest acord a nivell de servei i pot ser que alguna d'aquestes funcionalitats, en major o menor grau, depenent d'aquest acord a nivell de servei, les assumirà el TEI o les acabeu assumint vosaltres mitjançant els vostres sistemes d'informació propis o corporatius. Sí? Aquesta és la peça, no?, com important que vosaltres necessiteu amb els vostres dia a dia. Aleshores, podeu pensar, bueno, però aquestes peces són noves, no?, perquè tot això és tan nou. Només dir-vos que, a veure, que aquestes peces són peces que ja porten, bueno, que porten pràcticament un any en funcionament, que per exemple al TAIS ja s'han fet 6 convocatòries, que s'han gestionat gairebé més de, bueno, gairebé 1.800 expedients. No hem actualitzat les dades, són dades 2015, per tant haurien de ser ja a dia d'avui més elevades. Comentar-vos que el tramitador genèric per nosaltres és una peça important. Veig cares d'aquí d'algunes persones que ja estan fent servir el tramitador genèric, per tant, bueno, estem contents de que és un producte que està cada vegada més en ús. El tramitador genèric és una eina de gestió, un back office, un sistema d'informació, com us explicava, però que té integrat ja, com us deia, està integrat amb aquelles peces, amb aquest gestor documental, està integrat amb altres peces per dalt per poder fer la tramitació, d'això vosaltres us oblideu, però la característica més important que té el tramitador genèric és que és un producte que li diuen claus en mà. Què vol dir? Que per fer ús d'aquesta eina no necessiteu cap desenvolupament tecnològic, no necessiteu que des de l'àrea TIC facin cap cosa, no, necessiteu simplement una configuració. Una configuració que es fa a vegades es fa des de les mateixes àrees d'organització. Per tant, és un producte clau en mà en el sentit de que des de que es determina que es necessita el producte fins que es pot fer servir passa poc temps. Això és una cosa que crec que és interessant. Ara, també s'ha de dir que no té un flux de tasques per definir. Això en alguns casos determinen que és bo perquè dona aquesta agilitat, no, en el moment en què tu vols fer un requeriment o un pagament o fer un canvi d'estat, no hi ha un flux a mercat, però a vegades sí que ens diuen que necessiten una cosa molt, molt més adaptada, aleshores en aquest cas no us aplicaria el tramitador genèric. El tramitador genèric, com us deia, l'estan fent servir. A data d'avui tots els departaments de la Generalitat l'esteu fent servir. Després passem, no? Hem passat, ja hem parlat inicialment del gestor documental, hem passat a parlar de tot el que són els back office o sistemes d'informació i ara passem a aquella part, no?, que és una mica com més etèria, que us deia, no?, que és aquest conjunt de funcionalitats, però que, insisteixo, no ens han de preocupar. Per què no s'han de preocupar? Doncs perquè moltes vegades ja les fareu servir, sereu clients quan esteu fent servir o treballar amb els vostres sistemes de gestió, amb els vostres back office, siguin corporatius o no corporatius. Però sí que m'interessa que sabeu que en alguns casos en els que no hi ha back office o encara no el teniu, es poden consumir també mitjançant, de forma manual, mitjançant un portal d'administració electrònica que oferim des de l'OPAI. Vale? Per tant, aquesta és una informació que m'interessa que sabeu. Bueno, i aleshores, a partir d'aquí, explicar-vos que, bueno, com que no podem explicar tots i cadascun d'aquests mòduls, només fer esment dels que hem considerat més representatius a data d'avui, perquè ens queden molt poc temps per tancar. Si ja convingués fer un focus, doncs ja sabeu que això sempre ho fem perquè és la nostra feina, el nostre dia a dia. Bueno, aleshores, dir-vos, destacar que tindrem un portaassignatures, que és una d'aquestes eines que ens ajudarà també a avançar amb la nostra administració electrònica, el substitut d'aquella carpeta, no? Pues tenir un portaassignatures, però electrònic, que ens ajudi a signar, que ho fem de forma massiva, que ens doni aquesta agilitat que en el dia a dia necessiten els nostres directius. Destacar un sistema d'identificació i signatura que també ens han apuntat abans, que és el IDCAT SMS. Som conscients que, com deia, teníem administració electrònica, teníem tràmits,
però molts d'ells requerien certificat, ús de certificat digital. I què ens passava? Doncs que no es feia servir. Per què? Perquè és complicat l'ús del certificat digital i això és una realitat. Per tant, hem de fer la vida fàcil. Això estem tranquils perquè quan arriba aquesta norma, no? Aquesta llei que ens dona, no? Que es demana molta exigència en certes coses, nosaltres tenim ja treballat una alternativa al certificat digital, que és bueno, tot un sistema, no? Que és el vàlid, però que dintre del vàlid hi ha una funcionalitat, un mecanisme d'identificació i signatura que es basa en l'ús de paraules de pas enviades al mòbil que es dona aquesta facilitat. Sí que és cert que requereix una alta prèvia a la base de dades de la seu electrònica que està gestionada pel Departament de la Presidència. Però això significa que aquests col·lectius que són obligats a tramitar electrònicament estan fent la vida fàcil. I si jo sóc un ciutadà i veig que és fàcil tramitar en electrònic, segurament a tot ens agrada no haver de sortir de casa per fer segons quina tramitació. No? Per tant, són d'aquests facilitadors de la introducció d'aquesta eina. Aleshores, només perquè veieu que és molt fàcil, vull dir que quan tu estàs fent servir aquest IDCAT SMS, has de posar, com aquí tenim el dibuix, el teu NIF i el teu mòbil, això valida, no? Tot això, aquestes coses automatitzades que tenim, valida, és correcte, estàs donat d'alta a la base de dades, ens enviarà una paraula de pas al nostre mòbil, això ho posem en el moment que volem enviar el formulari i d'alguna manera doncs ja quedaria signat. I en quins casos s'aplica? Perquè clar, si creem aquest sistema i després això aplica a dos tràmits, no té cap mena de sentit, no? Això és el que potser ens interessaria saber. Doncs ara fem una referència al protocol, al PISI, al protocol d'identificació i signatura que ens havien comentat abans, derivat del decret 56. Doncs aquest protocol determina que com a criteri general, no? Els tràmits es catalogaran de grau o de nivell mig. I aquest nivell mig és el que permet fer l'ús d'aquest sistema que és el de l'IDCAT SMS. Sí? Per tant, important, no? Aquestes eines que ja hem desenvolupat prèvies a la normativa i que ens ajudaran, no? Amb l'avenç d'aquesta administració electrònica. Després tenim una sèrie de mòduls que crec que no cal que fem èmfasis perquè són la digitalització, que serà molt important a nivell de l'entrada, del registre, que estigueu tranquils que en realitat el que nosaltres fem és en el nostre dispositiu tecnològic complir aquesta normativa, aquestes normes tècniques, que el document que surti d'aquesta digitalització sigui un document fidel i íntegre, això ho fem mitjançant aquestes eines. I són eines que tindran molta importància en un futur. A més, la digitalització haurà d'anar acompanyada, no? En molts casos, si li volem donar aquesta eficàcia al document, hauran d'anar acompanyades del mòdul de còpia autèntica, no? Que serà aquell que es donarà la mateixa validesa que un document original. Doncs l'eina que nosaltres oferim, bueno, aquí us he posat, no? Una sèrie d'ítems, doncs comprova que aquest document que tu introdueixes ja en format electrònic està escanejat, que se li posa un CSV, se li posa una còpia autèntica, se li posa l'òrgan que l'ha generat, tot un conjunt de coses, però que vull dir que per vosaltres és transparent. Vosaltres el que interessa és que el producte que obtindreu, no? Acabareu tenint un document que serà una còpia autèntica electrònica i que també aquest document o còpia autèntica electrònica en un moment determinat es podrà fins i tot imprimir. Però quin aspecte important tindrà això? Doncs l'aspecte important que tindrà això és que permetrà comprovar a tercers l'autenticitat d'aquesta còpia. I com i de quina manera? Doncs simplement per l'ús del CSV. El CSV és això que tenim aquí, és el codi segur de verificació que té un conjunt, una combinació de lletres i números que el que ens permet és fer aquesta consulta a la seu electrònica i aleshores dir, ah, vale, aquesta impressió que a mi m'ha passat la Ruth fa una estona, jo estic veient que entro aquí a la seu electrònica, poso el CSV i veig que és exactament el mateix document que jo tinc aquí a la mà. Per tant, tenim mecanismes, no?, de control i de garantia. Notificacions electròniques, igual, segur que molts de vosaltres ja feu servir les notificacions electròniques. S'han fet un munt de notificacions electròniques el 2015, més de 200.000 notificacions electròniques, 4 milions d'interaccions. Per tant, són productes i mòduls que estan provats i que els fem servir molt sovint.
que algunes de les requeriments que es posa la norma, que és aquest avís, no?, que es deia fa una estona des d'una vessant jurídica, que cal fer un avís al ciutadà quan s'envia una notificació, ja és una cosa que nosaltres l'estem fent habitualment. Per tant, estem complint amb aquesta normativa en alguns casos. També quan accedeixes a la notificació, doncs també tenim facilitadors. A data d'avui pots fer, si així es parametritza en el tràmit, es pot accedir a una notificació mitjançant la paraula de pas. Per tant, tenim ja una sèrie de coses avançades, que no vol dir que evolucionem més, no estic dient això, perquè tenim ja algunes coses aquí pensades. El fet de que com, o sigui, el fet de que feu una notificació electrònica dona molt dinamisme. Per què? Perquè en el moment en què s'envia, sabeu, aquest correu electrònic d'avís, alhora estàs depositant aquesta notificació. En el moment en què, si el senyor no fa res, o sigui, si el ciutadà no accedeix al lloc on s'ha depositat aquesta notificació, en transcorregut d'uns dies naturals ja es considera que està rebutjada. I en el cas de que accedeixi, doncs en el moment en què faci aquest accés, ja es considera que està acceptada, però no cal que l'explícitament accepti o rebutgi. Per tant, és molt ràpid. En aquest cas, com a màxim, en 10 dies naturals continua el procediment, o fins i tot abans. Vull dir que tenim una simplificació en el nostre dia a dia, en la nostra gestió. I a més, com dèiem abans, queda rastre de tot. No patiu per rastres, per evidències, perquè aquí només us he posat un pantallazo, però tot això us arriba a vosaltres, us arriba aquí, o sigui, us arriba als vostres temes d'informació, el contingut de la notificació, totes les evidències, aquests canvis d'estat, quan s'ha posat a disposició, quan no, tot això us ho podeu incorporar als vostres sistemes, als vostres back-office i tenir rastre. I finalment, el tema d'interoperabilitat, d'aquest paquet que tenim, hauríem de parlar de l'interoperabilitat. L'interoperabilitat que actualment coneixem, no?, aquest intercanvi d'informació entre administracions, que ara ja ens comentaven que ja no cal que demanem aquesta autorització, per tant, serà molt més ràpida. També tenim tot un sistema muntat de plataformes que ja es parlen entre elles, vull dir que no cal que entrem en detall, simplement que nosaltres tenim la PICA, que és la que ofereix una sèrie de dades, el món local té unes altres, mitjançant el Consorci AOC, i l'administració de l'Estat una altra. I entre elles es parlen de forma automatitzada. De forma que si jo estic a la Generalitat i necessito un producte de l'Estat, de l'administració general de l'Estat, no aniré directe, sinó que jo només faig la consulta i les plataformes s'encarreguen de parlar-se entre elles. I aleshores podeu pensar, bueno, i què puc consultar jo per interoperabilitat? Doncs entreu al catàleg de documents electrònics que està a vostra disposició, a les webs, a la nostra intranet, i aquí podeu veure que tenim 24 productes i 80 modalitats que són consultables, és a dir, que no les ha de presentar el ciutadà perquè nosaltres podem obtenir aquesta informació. El que passa que, com veiem, no?, el món va molt més ràpid del que nosaltres voldríem, i el concepte de, fins ara parlàvem d'interoperabilitat molt vinculat a aquestes plataformes d'intermediació de dades, no?, que és el que us explicava, la PCI, la PICA, el SARA, però és que ara hem d'obrir, no?, hem d'obrir el concepte. Ara ja no, a més d'aquest concepte d'intermediació de dades, estem parlant ja d'interconnexió de sistemes d'informació, estem parlant de xarxa. La Ruta ens explicava, no?, que ja ens havien pactat tot el tema de registres, gestors documentals, i sempre es parla i es diu, bueno, i el gestor documental únic, interoperable, i que, per tant, i que encara que n'hi hagi diferents registres, al final ha d'haver únic per cada administració i interoperable amb la resta. O sigui que sempre hem d'anar amb aquesta idea. Hem d'obrir, hem de canviar el concepte. I ara, per això és tan important que quan nosaltres fem qualsevol cosa hem de pensar que això l'hem de compartir. Però no l'hem de compartir només amb la nostra administració, sinó amb l'altra i amb l'altra. Per tant, hem de canviar la forma de pensar i de veure les coses. Eines de comunicació. La Ruth ja ens ha apuntat des d'un punt de vista jurídic la necessitat també de comunicar-nos via electrònica, evidentment.
Sabeu que tenim l'EACAT, que hem fet menció al principi, per relacionar-nos entre les administracions, la plataforma d'EACAT, que és l'extranet de les administracions públiques catalanes, que també molts de vosaltres la coneixeu, per fer tramitació, comunicacions i estar en ple funcionament. I destacar-vos que dintre de la Generalitat no, pues, tenim també des de fa molt poc temps, des de pràcticament el que és el 2015, el producte Balisa. L'heu fet servir algú d'aquí, la Balisa? Sí? Perfecte. Bueno, per tant, això mostra que realment és una eina que ja està. Tots els departaments estan fent servir la Balisa a data d'avui. El 2015 s'han fet més de 53.000 balises. Per tant, és un producte que també necessitem conèixer-lo i posar-lo a disposició. O sigui, fer-lo servir sempre que calgui, sempre que necessiteu que quedi constància fidedigna de la tramesa. Si vosaltres normalment no us cal i envieu un correu electrònic, doncs amb això n'hi ha prou. Bueno, fins aquí l'explicació de lo que són les eines, perquè les eines podem estar tot el matí i la nit. Però el que interessa és fer una repassada ràpida, que és el que hem fet. Segurament queden molts dubtes, moltes coses. Nosaltres com a OPAE no podem arribar a tothom. Per tant, el que sí que tenim els nostres referents, que són les àrees d'organització, que ells són unes figures molt importants en tot el tema de xarxa d'administració electrònica. Ells us poden ajudar per qualsevol dubte que tingueu, perquè ells estan en relació constant amb nosaltres també, amb el que els podem ajudar. I també convidar-vos a que hi ha molta informació a la nostra intranet, a l'intranet de processos d'administració electrònica. Per tant, us convido a que la consulteu i que també, si ens voleu fer propostes de millora, també encantats. Vale? Doncs fins aquí. Gràcies.